Montmeló, província de Barcelona, comarca Vallès Oriental, població 8.831 habitants, destacat. Conegut internacionalment pels amants del motor, la visita a Montmeló afegeix a la indiscutible dimensió del circuit de Barcelona-Catalunya un interessant recorregut històric que té el Museu Principal de Can Cavaller al seu màxim exponent. Des de les èpoques neolítica, ibèrica i romana, amb el jaciment arqueològic de Can Tacó, fins a l'actualitat, el visitant pot comprovar l'evolució d'aquest municipi amb una parada obligada a l'època medieval, on les pintures murals romàniques de l'església de Santa Maria de Montmeló són les veritables protagonistes. Imprescindibles. Contemplar la panoràmica de la plana valleçana des del turó de les Tres Creus. Visitar el Castellum romà de Can Tacó. Gaudir de les pintures murals romàniques de l'església de Santa Maria. Passejar pels jardins modernistes de la Torreta. Veure la capella de Sant Crist de la Grua. Assistir com a públic a un gran premi al circuit de Montmeló. Festa Major, finals de juny.